La representació del naixement del nen Jesús a Betlem forma part d'una de les tradicions més arrelades a Catalunya i bona mostra d'això és l'exposició de diorames i el pessebre oficial de Terrassa que es porta acollint des de fa 81 anys a la ciutat. Unes 12.000 persones passaran durant aquests dies pel soterrani de l'atri de la Catedral del Sant Esperit per observar amb deteniment els 15 diorames que s'hi apleguen. Normalment aquí hi ha 15 autors, però ja en tenim més. Cada any tenim d'anar sortejant els forats, sortejant, ara jo vull fer-ho, però t'esperes perquè tens de fer un altre. Vull dir que, clar, hi ha el que hi ha, no tenim més espai. Enguany, l'espai acull en un lloc privilegiat, un pessebre de grans dimensions de l'escultor i figurista Daniel Alcántara. Jo he vist molts pessebres a la meva vida i aquest m'ha impressionat. I, bueno, com a escultor és impressionant. Sí. I ara, al veure aquest pessebre, aquest muntatge, ho considero extraordinari. Sí. Això fa que la gent s'animi perquè és molt maco, molt preciós. Tota l'exposició està bé. Fins al 8 de gener, tothom qui vulgui gaudir de l'art del pessebrisme podrà visitar aquesta magnífica exposició a la Catedral de Terrassa.